En valencià hi ha 3 adverbis mutants, és a dir, que canvien de forma en funció de si l'adverbi va davant o darrere de la paraula a què fan referència. Exemples: ben fet, però fet bé. Mal fet, però fet malament. I bon Nadal, però un Nadal bo. Quan parlem d'adverbis de lloc, hem de tenir en compte si hi ha moviment o no. És a dir, si presenta una característica dinàmica o estàtica al lloc que estem referenciant. Per exemple, si volem situar un objecte de manera estàtica en algun lloc dalt, diem damunt. Si és baix, diem davall. Però si volem dotar això de moviment, cal dominar la columna de l'esquerra del document que teniu en la descripció d'aquest vídeo. Així doncs, si un objecte va en aquesta direcció, diem amunt o cap amunt. Si va en aquesta direcció és avall o cap avall. Un artefacte que estiga davant o darrere és estàtic, però si el volem dotar de direcció, diem avant o endavant i arrere o endarrere. Quan estem clicant en el procés de compra, en la pàgina web, diem endavant, endavant. Ai, se m'ha oblidat ficar alguna dada. Endarrere, endarrere. Ah, ara, endavant. Pum, hem acabat la compra. Si anem cap a dins del mar, en diem mar endins o mar enfora. O si la nostra personalitat canvia d'alguna manera segons estiguem dins de casa o fora de casa, doncs en diríem de portes endins és d'una manera i de portes enfora n'és d'una altra. Una cançó que ens vindria bé recordar per aquest tema és la de Ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough. En valencià seria alguna cosa com cap cinc és prou alt, cavall prou avall, cap cinc és prou alt, cavall prou avall, cap cinc és prou alt, cavall prou avall. fer marrada en castellà és dar rodeo. Exemple: aquell tren fa molta marrada. I jovell en castellà vol dir viejoven. Hom diu de la persona que fa anys i continua sentint-se jove.